Gairebé tothom fa servir el mòbil. A Catalunya, el nombre de telèfons supera el d'habitants i això significa que alguns, fins i tot, en tenim dos. El mòbil s'ha convertit en una eina essencial a la nostra vida. Així que, quan la cobertura no funciona, sembla que el món s'acaba. Com podem garantir la cobertura mòbil de tot un país? Fins ara, això es feia amb mesures i tècniques molt costoses, que proporcionaven una única instantània d'un moment concret en el temps. Però, i si fos la gent la que ens ajudés a localitzar els seus problemes de cobertura? El Departament de la Presidència ha creat una eina que permet que siguin els mateixos ciutadans els que proporcionin informació actualitzada a la resta de ciutadans sobre l'estat real de la cobertura a Catalunya. Cobertura mòbil és un projecte que fa que l'administració i els ciutadans treballem plegats per disminuir la despesa i, sobretot, per facilitar la tria del millor proveïdor per a les nostres comunicacions.